Hola. Sí. Bé, hem arribat al final de la jornada, molt intensa, per cert, i posarà al final la cloenda la Lídia Llora, que és la cap del servei de l'ESMAT. Soc la cap del servei de mediació i assessorament tècnic, no de la Generalitat. No, de l'ESMAT. Ah, de l'ESMAT, perdó, sí. M'havia entès de la Generalitat. Bueno, hem arribat al final d'aquesta 12a jornada de justícia restaurativa penal juvenil. Jo crec que ha estat un èxit, he assistit durant tot el matí, crec que ha estat una jornada rodona per la qualitat de les activitats i per la quantitat i diversitat també, no?, que s'han fet. I crec que s'ha demostrat una vegada més doncs, la capacitat col·lectiva que tenen els professionals de justícia restaurativa del servei per organitzar un matí dinàmic, intens, ple d'emocions, participatiu, ple d'experiències. Jo només puc dir que és un goig i un orgull dirigir aquest servei de mediació i assessorament tècnic amb aquests professionals que, a més de tirar endavant diàriament amb totes les dificultats que ja sabem per mancances sobretot de personal i de l'estabilitat de personal, doncs són capaços de dia any tras any mantenir aquesta comunitat de pràctica que ens permet innovar i millorar totes les pràctiques que fem de justícia restaurativa i de regalar-nos, a més, jornades com aquesta, que jo crec que són aliment, no?, per tots els professionals. Per tant, vull agrair públicament l'esforç de tots els mediadors, dic cap allà perquè estan tots asseguts allà, i mediadores amb la preparació d'aquesta jornada, perquè jo crec que no surt una jornada brillant per casualitat, és a dir, aquí hi ha esforços, molts d'esforços, molt de temps i molta il·lusió i dedicació. I heu fet una posada en escena i una tria de les persones que han participat excel·lent, crec, perquè tot sortís perfecte. Especialment vull agrair al Josep Cabré i a la Marta Sánchez, que són els moderadors d'aquesta comunitat de pràctica, perquè tots els que hem intentat dinamitzar equips sabem el que això comporta, la feina que això comporta, però també tots els professionals mediadors que avui heu participat directament, la Rosa i la Sheila, perquè ens han fet una presentació, no?, divertida, diferent, que ja ens han engrescat des del primer moment. El Javi i l'Ariadna han fet la presentació del vídeo de manera molt professional i hem entès perfectament de què anava i ens han agafat ganes de mirar-lo. Després ha estat el Jacinto i una altra vegada la Marta amb la presentació de les persones que havien patit el dany i finalment la Blanca, crec que no em deixo ningú, no?, la Blanca, que ens ha fet, bueno, com si fos una presentadora amb aquell primer vídeo, no, Blanca, no sé on està ara aquí, amb aquell primer vídeo de les entrevistes a les persones i la participació final ara amb aquest podcast. Crec que ha sigut un encert també poder sentir multitud de veus parlant de justícia restaurativa. Hem tingut des de les veus de les víctimes i professionals de molts àmbits diferents, d'educació, la policia, centres educatius, de justícia juvenil, medi obert, de justícia juvenil, i això crec que ha contribuït a teixir una jornada molt rica amb diferents idees i aportacions de diferents escenaris globals. I jo algunes idees que m'han cridat l'atenció, que m'han emocionat, una primera, ho he de dir, sempre no és la primera jornada que venen testimonis de víctimes a parlar, però a mi sempre em commouen els testimonis de les víctimes per la seva generositat. I en aquest cas, perquè jo crec que mostren la potència de la justícia restaurativa en un tipus de delicte greu en primera persona. No? Nosaltres, des del punt de vista teòric, doncs sempre diem, no?, que l'important de la justícia restaurativa és que ajuda a assumir la responsabilitat dels infractors, que legitima el dolor de les víctimes, que els ajuda a trobar la calma, que els dona l'oportunitat de tancar un procés dolorós que va iniciar. Però una cosa és dir-ho teòricament i llegir-ho, i l'altra cosa és sentir-ho directament de les persones que ho han viscut. Per tant, Elisabet i l'altra noia jove, crec que tots els que estem aquí estem agraïts per la seva participació i per poder contagiar-nos l'emoció, no?, del que comporta la justícia restaurativa. Estic molt contenta també de que el vídeo hagi tingut una bona acollida, no?, quan heu començat a parlar, perquè crec que aquesta jornada tractava de la difusió de la justícia restaurativa. I quan heu dit sí, des dels esplais ja el podem fer servir, sí, des dels instituts també sí, des de diversos llocs,
Doncs d'això es tractava, no? Això és un èxit total del producte que heu elaborat i crec que ajuda a l'accessibilitat de la justícia restaurativa. Sempre diem que la justícia restaurativa ha de ser accessible a tothom. No? La Reyes crec que deia que tothom sàpiga que té aquesta oportunitat, l'agafaran o no, però que tothom ho sàpiga. Doncs aquest vídeo i aquesta jornada crec que ha de contribuir amb això, a que tothom sàpiga que té aquesta oportunitat, perquè sí que hem vist amb la taula de professionals que algunes resistències hi havia. És a dir, nosaltres aquí tots som molt pro justícia restaurativa, però també dintre de justícia juvenil, doncs, la Sònia doncs, parlava també, no? De que no tothom ho veu igual, també la Rosa ho deia. Bueno, tots heu dit, no? Que hi ha certes, doncs, pors, resistències, o pensar, també s'ha dit això, que la justícia restaurativa és un instrument menor, una justícia menor, poc potent, que és fàcil. No? Llavors crec que aquesta jornada i el producte que heu fet pot ajudar molt a que la justícia restaurativa estigui més a l'abast de tothom. I ja està, jo no volia dir res més. Crec que hem tingut unes persones que són ambaixadores de la justícia restaurativa, tots els de la taula eren ambaixadores de la justícia restaurativa, i jo espero que a partir d'ara, doncs molts de vosaltres que potser teníeu algun dubte o haguem, no, sigut capaços també de tenir més persones que facin d'ambaixadores de la justícia restaurativa. I amb això doncs, jo ja clausuraria aquesta jornada, perquè crec que les clausures han de ser el més breus possibles, tot el que és interessant ja s'ha dit en el moment de la jornada, i el que esperaria és doncs, poder tornar a tenir una jornada l'any que ve i poder compartir amb vosaltres totes les millores i innovacions que s'hagin fet durant aquest any per part dels mediadors i mediadores de justícia juvenil. Moltes gràcies.